crec que vaig parlar-n'hi en el moment adequat, perquè em va preguntar, i tu ets figurativa? I vaig dir sí, que també és una cosa que no sempre, en aquest moment, no tothom està obert al llenguatge figuratiu. Em va parlar del projecte de la plaça Catalunya i ell tenia molt clar que, siguent la plaça Catalunya, volia fer una escultura referent a Sant Jordi i el Drac. I m'ho va llançar. A mi em va semblar molt bé, em va semblar molt bé l'envergadura del projecte, el lloc dintre de Figueres i el tema també. Perquè s'aguanti una peça de fang ha de tenir una estructura. Llavors faig una estructura de ferro ben anclada a la base, perquè tot això pot acabar sent 1.000 quilos. Buscant l'essència del que ens venia a dir aquest mite, era una mica com un confrontament de forces oposades, però que la seva confrontació és el que fa, és el motor del món. Com a creadora, jo doni la mateixa energia a tots dos. Evidentment, la figura humana, per similitat a mi, em dona molts més recursos i li conec més les expressions, però per contra, i jo he seguit evolucionant la part del drac, dels bonys del drac, de la columna, tot això se'm va fer molt més potent, la figura del drac, en el qual jo m'hi he enganxat molt. I en aquest moment ja no sé si m'estimula més el drac, amb tota la cua del drac al terra, o la figura humana, que a mi m'agrada molt, que la conec molt, que hi treballo molt expressivament. El Sant Jordi jo el vull fer estilitzat, amb cames molt llargues per donar-li més caràcter simbòlic i potser tindrà poca massa. Doncs el faré créixer una mica, cosa que a llarga distància ningú se n'enterarà, però perquè volumètricament compensi el volum d'aquest. El que més m'imagino és que tindrà una llarga perspectiva, aquesta escultura. A proximitat, també, perquè serà una peça en què estarà a sobre el paviment, podràs ficar-te entre el drac i el Sant Jordi i mirar què s'estan dient, i després el que fa aquest espai que tanca, també penso que serà un espai en què l'usuari, la persona que està passejant per allà, s'hi senti recollit, o emparat, o que participa. Si es fica dintre aquest espai, està participant. La meva també il·lusió és que sigui molt utilitzada, molt interactuada per als usuaris de la plaça.